Escales d'accés a l'estació de la Garriga des de la ronda del carril tancades, a l'espera que DIF comenci les obres per construir el pas soterrat per a vianants que doni el passeig Ignasi Sala amb l'actual aparcament de l'estació. Una actuació que DIF concentrarà els dies 24, 25 i 26 de març, amb la demolició de les escales i la perforació del terreny, on es col·locarà un túnel prefabricat. Unes obres que comportaran el tall a la circulació de trens a la Garriga. També soroll i molèsties durant les 24 hores de dissabte i diumenge. Del divendres a la nit, el dissabte, dissabte a la nit, diumenge, i en principi hem de suposar que diumenge a la nit no, però no podem dir-ho. O sigui, no sabem del cert si arribaran o no arribaran a haver de necessitar el diumenge a la nit per continuar treballant. Pel que fa a la mobilitat, les obres obligaran a tallar el tram de la ronda del carril entre les escales de l'estació i el carrer Castell. Una afectació que l'Ajuntament ha fet saber als veïns en una sessió informativa aquest dimarts de l'Escola Puiggraciós, en què s'ha explicat que durant el tall a la via, Renfe habilitarà servei alternatiu amb autobús cada 30 minuts per connectar Centelles, Aiguafreda, el Figaró, la Garriga i les Franqueses, amb sortida i arribada a la parada que hi ha a l'aparcament de la Sínia. Perquè no ens interfereixi amb la zona del centre i perquè no obtinguem més deteriorament, com ja ens va passar amb aquells busos que van aparèixer aquell estiu, de voreres, de passeig i de més. Fins als mesos de juny o juliol no es realitzaran els treballs per adequar els voltants del pas, amb la construcció d'escales per salvar el desnivell i una rampa per garantir l'accessibilitat. Més endavant vindrà el tancament de l'estació, amb una única entrada des d'on hi ha la caseta. La construcció del pas per a vianants és una de les obres més importants lligades a la supressió dels passos a nivell i a la construcció de la doble via entre la Garriga i Parets. Una obra sense data d'execució que preocupa tant a veïns com a l'Ajuntament per l'afectació que ja està tenint a la mobilitat al centre del poble. Perquè amb el pla en què estem, cada dia hi ha els carrers més tancats. Sabem que durarà un temps i després ja veurem com queda això. Soc un aficionat als trens, sé el projecte, tinc una mica els plànols i com que m'agrada el món ferroviari i seré maquinista, doncs m'encanta saber això. I què faran? L'Ajuntament tornarà a convocar una sessió informativa el proper 21 de març, dirigida als veïns dels barris de la Mercè, Can Vilanova, Pedró, Can Poi i Ronda del Carril, per continuar actualitzant les informacions que puguin arribar de DIF.